I és aquest espectacle lamentable que estan donant, per una part, el govern de Convergència i Unió i, per altra, el Partit Socialista de Catalunya, amb aquesta mena de comèdia esperpèntica o comèdia ridícula que estem assistint perplexes, tots els ciutadans i també, òbviament, nosaltres, no? Que sembla que estiguem més en el pati d'un col·legi que no pas en una esfera institucional, política, d'un govern que té una cosa molt seriosa a les seves mans, que és afrontar la situació econòmica i financera tan delicada per la que passa la Generalitat de Catalunya, i em refereixo concretament a l'àmbit educatiu i a l'àmbit de la sanitat. I assistim a aquestes especulacions sobre la possibilitat de que s'aturin les obres a Catalunya que afecten a 7 hospitals i a 44 centres d'atenció primària, quan no sabem quins altres tipus de retallades es poden fer o quines despeses que al nostre entendre són supèrflues i innecessàries, ja les hem esmentat en diferents compareixences, no m'hi extendré, però que podrien potser evitar aquest tipus d'afectacions sobre la qualitat d'un servei públic tan essencial com és la salut. I això ho hem dit més d'una vegada, no? Que les retallades no han d'afectar els serveis, a la qualitat de la prestació dels serveis d'educació, de salut i de dependència.